Avui a la finestra parlem de joves per conèixer quina tasca s'està fent a nivell comarcal en aquest àmbit. De fet, aquesta tasca recau sobretot en el Servei de Joventut del Consell Comarcal, en el qual avui entrarem amb dos representants del Consell, la Nelsa Llabona com a conseller de Joventut i també la Roser Soms com a cap del Servei. Benvinguts a tots dos. Gràcies, hola. Amb quins objectius treballa el Servei de Joventut del Consell Comarcal? Des del Servei de Joventut, jo diria que tindríem un gran objectiu, que és treballar per millorar la qualitat de vida dels joves de la nostra comarca. Aquest jo penso que reflexa el sentit que té que el Consell Comarcal tingui des de fa tants anys també un servei de joventut i que aposti precisament per millorar la qualitat de vida dels joves del nostre territori. Si gratéssim una mica més, ho diferenciaria després en dues branques. Per una part, seria enfortir tot el que són les polítiques comarcals al nostre territori, sobretot molt des de no només oferint serveis nous, sinó també la millora, la revisió dels serveis que estem oferint i també treballant molt conjuntament amb tots els ajuntaments, tots els municipis de la comarca, que precisament ve d'aquesta relació tan propera que hem anat construint mica en mica el fet de que puguem donar una resposta a les necessitats que van sorgint dels joves i, per altra banda, seria més aquest acompanyament als joves en la construcció i realització del seu projecte de vida, que penso que aquí tots sabem que en aquesta etapa de la vida, doncs a vegades també apareixen algunes incerteses, apareixen reptes que són majúsculs i per tant, penso que els hem d'apoderar, penso que han de tenir aquesta autonomia com a joves, però sempre va bé a vegades que va molt bé caure, no? Però a vegades quan cau sovint, sobretot en aquesta època de la vida, no? En aquesta etapa de la vida, va bé doncs, que puguin donar un cop de mà per aixecar-te i continuar tirant endavant. I per tant, seria aquest binomi. Deies que és com que es treballa en coordinació amb els municipis, però qui integra aquest servei? El Servei de Joventut està integrat per tots els municipis de la comarca. El que passa que nosaltres treballem amb uns municipis molt en concret, perquè ja està conveniat així, però sense oblidar-nos a la resta de pobles. Aleshores, en aquest sentit, tenim el Servei de Joventut està construït per un equip de professionals, en aquest cas de tècniques de joventut, que som referents de municipis en concret i després hi ha una tècnica que és la referent per la resta de municipis que bé no tenen un tècnic de joventut del servei, que en diríem un tècnic compartit, o bé no tenen un tècnic propi, però també gaudeixen de certs projectes i de cert assessorament. A més a més, dintre de l'equip del servei hi tenim una persona que és el referent d'ocupació juvenil, que aquesta persona, tot i que està ubicada en diferents tres punts de la ciutat on majoritàriament trobem els joves, que serien Mas les Mates, després el Servei de Joventut en aquí al Consell i a l'Oficina Jove de l'Ideal, també es desplaça a municipis, si cal, per cobrir doncs, necessitats o perquè hi ha hagut demandes específiques. Per tant, aquests que has mencionat serien els tres punts de referència pels joves que necessitin informar-se de qualsevol qüestió i després la tècnica de referència en cada municipi, no? Suposo? Sí. Per entendre'ns, els punts de referència dels joves serien els espais de cada municipi, en el cas que hi hagi municipis que tinguin espais joves. En el cas de la ciutat d'Olot, hi ha l'Ideal, que és el punt de referència no només pels joves d'Olot, sinó per tota la comarca, atès que tenim la gran majoria de joves ubicats aquí per temes d'estudis, bàsicament, però també hi tenim situada l'oficina jove de comarcal, que l'oficina jove és la finestreta única per excel·lència del jove, per qualsevol informació, assessorament, orientació i derivació, doncs venen aquí, tomen un equip de professionals que els atenen. Després, els joves també tenen com a referència, en el cas, les tècniques de joventut de comarca, però també les persones professionals que hi ha a cada municipi. Poden ser tècnics o tècniques o també poden ser persones dinamitzadores d'espais. I després un altre punt de referència també que es poden acostar seria l'IPUN, que és un servei que tenim que ens agrada apropar-nos als joves i el tenim situat en els instituts i el qual doncs, ara actualment hi ha un noi, en Marc, que és el responsable d'aquest projecte i és el que va a tots els instituts. De fet, aquest projecte mòbil, l'IPUN que has mencionat i que en veiem imatges, és un dels projectes que treballa el Consell Comarcal, però n'hi ha d'altres, no? Sí, sí. Portem molts.
De projectes en tenim, és a dir, tenim aquells projectes que neixen fruit de l'especificitat de cada municipi, de les necessitats de bé o demandes als joves o necessitats detectades per part dels professionals, no només de joventut, sinó com que també treballem molt en xarxa amb diferents professionals de la salut, professionals de treball, educadors, consorci, etc. Doncs, bueno, detectem necessitats i aleshores és quan creem un projecte. I després també tenim projectes que els pensem doncs, des del servei de ja el Consell, que són projectes comarcals d'aplicació municipal, que en diem, que és un projecte pensat per tota la comarca i després anem al municipi, l'apliquem en funció també de les característiques i les particularitats d'aquell municipi. Per exemple? Per exemple, doncs, bueno, tenim les brigades joves, tenim l'estaciona, tenim els casals mancomunats, tenim les feres, tenim tota la programació trimestral de cultural, bueno, tenim un munt de projectes que... Després hi ha projectes que sí que els fem en el municipi en concret i d'altres que intentem mancomunar-los i donar doncs, cobertura a diferents municipis, com per exemple el que seria el cas dels casals. Són casals de Lleure, però estan mancomunats. Bueno, en gestionem 8 de cop, però és un avantatge per part també del municipi. Deies que els projectes que s'engeguen des del servei van una mica en consonància amb les necessitats que tenen els joves. En aquest sentit, és difícil arribar a entendre les seves necessitats? Com us adapteu a ells? Com es fa aquest treball? En aquest sentit, i penso que és una estratègia que cada vegada ens funciona més i ens sentim molt còmodes, és també interpretar que potser la dificultat o la complexitat la tenim nosaltres, el fet de, si no som capaços, d'acabar entenent com ens expressen aquestes necessitats o com ens les manifesten, no? Perquè al final, retornant una mica al principi, nosaltres tenim també aquesta voluntat de donar aquest servei, nosaltres tenim aquesta voluntat d'acompanyar-los, però qui està marcant també el seu camí, el seu ritme, seran els joves. Les seves necessitats ens les marcaran ells i, per tant, penso que cada vegada estem gastant més esforços, no? Jo no diria gastant, sinó invertint més esforços en poder passar moments amb els joves, en tenir aquests espais de conversa amb els joves, de proximitat, de que es creï aquest vincle de prou confiança com perquè comencin a sortir veritablement quines són les seves demandes, les seves necessitats, les seves preocupacions. I això només s'aconsegueix passant-hi moltes hores amb ells. No? Poder es ve més d'una tradició, potser també fruit de l'administració, de treballar de despatxos cap endins, entre uns tècnics que comparteixen una visió molt marcada i que, per tant, hi ha poques discrepàncies. En canvi, quan obres aquesta porta i comences a passar més hores, i jo penso que el repte, un dels reptes que hem de tenir, és que cada vegada hi hem de passar més i més hores al terreny, a peu del canyó, doncs és el que realment després ens està donant aquesta informació que estem recollint avui dia des de diferents àmbits i que ens permet detectar molt millor aquestes necessitats. No diria tant que és una mancança dels joves, una complexitat dels joves, sinó segurament alguna dificultat que hem tingut nosaltres aquí treballant. Per exemple, coses com estar presents a les xarxes socials són importants també, no?, per arribar, perquè tot això que es treballa arribi al final al seu destinatari. Importantíssim. No només estar en contacte amb les seves xarxes, diguéssim, sinó parlar també el mateix llenguatge. I també jo hi afegiria el vincle, no? La paraula vincle és molt, molt important, sobretot amb el col·lectiu jove, no? Ser capaç de crear aquest vincle perquè puguis detectar al cap i a la fi i et puguin explicar ells què necessiten. L'avantatge que tenim des del servei és que treballem, com he dit abans, col·laborativament amb molts professionals i en aquest cas també estem treballant de manera molt conjunta i unificada amb l'equip tècnic de l'Ajuntament d'Olot, que el nexe d'unió que tenim és l'oficina jove i en el qual doncs, aquí hi estem tècnics, dinamitzadors, informadors, clar, és tot un conjunt de professionals que estem en contacte diari amb els joves, alguns més que d'altres, perquè alguns fan projectes amb una intervenció molt directa cap al jove,
però bueno, hi ha aquest traspàs d'informació entre nosaltres i a l'hora de pensar, no? De dir què necessita els joves a la nostra comarca, doncs es fa de manera conjunta. Relacionat una mica amb aquest vincle que deies, també és important treballar el vincle, per exemple, dels joves amb els seus municipis, i aquesta és una feina en la que també hi intervenen, no?, els professionals del Servei de Joventut. Sí, sí. En aquest sentit, penso que és molt interessant quan la Roser abans ja donava pistes d'aquesta feina que s'ha d'anar fent per entendre que nosaltres, evidentment, i el Servei de Joventut té una responsabilitat i un compromís amb les persones joves de la nostra comarca, però també d'extendre a través de... Nosaltres pensem que la clau de tot és a través de treballar, a través de l'educació. Nosaltres creiem que és el pilar fonamental i a partir d'aquí vas treballant totes les altres derivades que puguin aparèixer, però sobretot és també traspassar aquesta responsabilitat o compartir aquesta responsabilitat precisament amb els municipis o amb altres professionals d'altres àrees, que també és important que entenguin o que entenguem tots que els joves no són responsabilitat únicament dels tècnics i les tècniques de joventut, no? Sinó que per abordar tots aquests reptes que ells ens posen sobre la taula necessitem la complicitat de molta gent, de molts professionals, de molts àmbits diferents, tots que també hauran d'entendre que els joves, o que també han d'entendre que hauran de treballar pels joves. De fet, també hi ha moltes qüestions, aquesta transversalitat doncs, també afecta els joves, qüestions com, per exemple, l'habitatge, o les oportunitats laborals, o l'oferta d'oci, per exemple, són segurament reptes que s'hauran d'abordar o que ja s'estan abordant i que no són només un tema dels joves. Correcte, no? Això. D'aquí també m'agradaria destacar la feina que fan des del municipi. És a dir, ara veníem a parlar d'un servei comarcal amb aquest paraigua més de tot el territori, tota la comarca, però els municipis fan realment esforços importants. Tenim uns municipis a la comarca que penso que aposten molt clarament per treballar, per invertir en que els joves tinguin un present i un futur millor, i penso que això és de destacar, i precisament és amb ells que podem anar detectant, perquè sí que compartim una comarca a la qual hi ha molta mobilitat i els joves es mouen arreu de la comarca, però cada municipi, cada poble té la seva singularitat, té la seva problemàtica, té les seves característiques, i per això és important després treballar de manera molt coordinada amb ells, precisament perquè el problema d'habitatge d'uns sí que tindrà unes tendències que segurament seran compartides a la comarca, però potser la manera d'actuar en municipi o l'altre serà diferent. De fet, ara veiem imatges de les trobades que s'estan fent aquests dies en diferents municipis de la comarca. Són amb motiu de la renovació dels plans locals i comarcals de joventut. Com s'està abordant tot això? Perquè és important precisament això que dèiem, no? D'estar en contacte amb ells per fer tot aquest procés. Sí, bueno, el pla local de joventut i el pla comarcal de joventut són eines de treball que ens permeten també doncs, tenir un horitzó, i és un full de ruta que ens marquem en aquest cas per als propers 4 anys, perquè ja ve marcat també per la Direcció General de Joventut. Són eines que pengen d'un Pla Nacional de Joventut, que ara s'està acabant de concretar. Fins ara teníem el 2010-2020, i ara en breu ha de sortir el 2020-2030, i aleshores doncs, bueno, el Pla Nacional de Joventut és, diguéssim, el document marc, no? El document mare que marca unes directrius, i escalonadament doncs, van aterrant en els territoris. I en el cas de la comarca d'aquí a la Garrotxa s'està elaborant el Pla Comarcal de Joventut, que el Pla Comarcal és l'eina que aglutina tots els municipis de la comarca, tinguin o no professionals de joventut. Val? Però després hi ha municipis de la comarca que estan treballant també amb els plans locals. Però aquestes dues eines de treball seria absurd si ho estiguéssim fent des del despatx, i aleshores, doncs, clar, els joves són els que realment la seva veu, no? Ha d'estar aquí, bueno, plasmada en aquests plans locals i el pla comarcal. I aleshores, doncs, ara estem iniciant tota una sèrie de processos de participació per treballar, doncs, això, una mica, doncs, saber l'opinió, saber, no?, les necessitats, què els agradaria, què no els agradaria, què en pensen de l'arrelament en el municipi i en el territori en general. Bueno, i no només ho estem treballant amb els joves, sinó que ho estem treballant doncs, de manera, des del jove individual i col·lectivament, perquè també treballem molt amb les entitats i associacions, però també des de diferents agents
de la comarca i amb els polítics, fent també taules polítiques per saber una mica doncs, quina estratègia tenen de territori, cap on els agradaria anar, i al cap i a la fira fer-ho d'una manera uniforme i conjunta entre tots. Sí, de fet, ja es va, també va, no fa tant vam celebrar la trobada de la taula política i va ser un espai, penso, molt interessant, perquè un dels objectius que també tenim és oferir aquests espais de reflexió que posem, no?, els nostres joves com a primer punt de l'ordre del dia i dediquem un temps a poder-ne parlar juntament amb els tècnics, a debatre, a compartir, i això ho vam poder fer. Penso que va ser també molt, molt enriquidor, agrair també a tots els municipis que hi van participar, perquè penso que aquest, la manera d'afrontar un repte tan ambiciós com aquest és de manera conjunta, i per tant em sembla que serà molt important que tota la comarca pugui mirar cap al mateix horitzó. Molt bé, doncs un bon missatge per acabar aquesta entrevista. Anirem seguint com prenen forma aquests plans locals i comarcals de joventut. Aniol Sellabona, com a conseller de joventut del Consell Comarcal, Roser Soms, cap del Servei de Joventut, gràcies per passar avui per la finestra. Fins la propera. Gràcies.